Com fer volcans de xocolata. Close enough to start a war. All that I have is on the floor. Els ingredients són 170 grams de xocolata, 170 grams de mantega, 60 grams de sucre, 50 grams de farina, 2 ous, 2 rovells d'ou, els ingredients. El primer que farem és agafarem el xocolata de tableta i la mantega i la posarem junt al pot on posarem la mescla per desfer-ho tot a microones. Ho posarem a microones el temps suficient perquè es desfaci el xocolata i la mantega. Tenim d'esperar a que la pasta quedi així, de manera que el xocolata i la mantega s'hagi desfet totalment. I seguidament hi posarem 2 ous. Per posar 2 ous, seguit d'aquests 2 ous hi posarem 2 rovells d'ou. Així que hem acabat de tirar tots els ous, hi posarem 50 grams de farina. Ara hi ficarem 60 grams de sucre. Ara ho batrem tot amb la batedora. Posarem de batre tot fins que la massa quedi així. Ara hi posarem els motlles a la safata. Seguidament posarem la mescla als motlles. Els volcans de xocolata tenen d'estar aproximadament entre 10 i un quart al forn, de manera que al final quedin així, cremats per fora i líquid per dintre. Sempre se li poden posar algun adorno. Aquí s'acaba el vídeo sobre com se fa un volcà de xocolata.